I això ho fem nosaltres. A l'estants no, i ens dona una idea de la copi d'aigua que tenim al manteniment, dels tipus d'aigua, si dolces, És una prova i una aposta intel·ligent per fer tot això. Anar una mica més endavant dels temps i fer que un sector tan desconegut com ple d'oportunitats agafi la musculatura i el vigor que ha d'agafar. Estem fent una aposta tan intel·ligent per la nostra economia i per la nostra alimentació que no tothom ho entén. Avui ens gastem aquí, comencem a gastar-nos amb la col·laboració, evidentment, del Departament del DIUE i d'Acció 10, i ens gastem 7,5 milions d'euros. I quan us deia que l'aposta no és casualitat, no és un pur parler, és que en pocs anys he tingut el plaer, la satisfacció i l'honor d'inaugurar un centre de noves tecnologies agroalimentàries, de posar la primera pedra del centre de la fruita, sempre en aquesta direcció, fent recerca, innovant, mirant la cadena de valor o la fàbrica experimental de Masboé de Pinsos. I això no és casualitat, això és que hi ha hagut una vocació i una voluntat política de fer-ho. Evidentment, amb una direcció científica de l'IRTA que tant en el cas de l'antecessor del Josep Maria com en el cas del Josep Maria tenen les idees molt clares. Jo crec que és una de les oportunitats per les Terres de l'Ebre. En un moment on veiem que hi ha empreses que van aterrar aquí magnífiques i que després se'ns en van i es deslocalitzen, les Terres de l'Ebre necessita fer la seva aposta des de dintre les Terres de l'Ebre. Aquesta és una aposta intel·ligent de les Terres de l'Ebre